Bueno, a ver, tenemos retrasos de casi 45 minutos. Yo voy para el lado de Girona, por ejemplo, ¿vale? Así que nada, estoy llegando media hora después o 45 minutos después. El desgavell diríem que és bastant permanent. O sigui, és com una ruleta, vas a l'estació no saps què et trobaràs cada dia. El fill de fora m'ha dit que si vol agafar l'autobús, a mi l'autobús me deja lluny del treball i prefereixo esperar el tren de Gavà. Com que diuen que passen 2 hores, 2 trens per hora, doncs esperem que agafem un tren. Sempre ja vens a Rodalies amb una mica de temps. Vostè està content de com l'estan informant aquests dies que hi ha aquests retards, que hi ha el funcionament a mig gas? Bueno, vaig una mica a l'aventura, eh? No, he preguntat, vaig directament a esperar el tren i ja està. Bueno, volia agafar un d'aquests trens que han preparat, que anava directe a Gavà, però quan ha arribat anava tan sumament ple que tiro enrere i optaré per agafar un dels autobusos, que van buits. O arribo super tard o no puc anar a classe, potser, perquè no sé, ara a les 8:30 arriba el bus i tinc que estar a la classe a les 8:30. Per tant, és impossible. I no n'hi ha cap abans. Sí, però per agafar-lo, entre que vinc de Palau Tordera i tot, és un embolic perquè haig de fer aquí el transport i tot, i em va molt malament. Bueno, com ja estem bastant acostumats de les incidències, doncs bé, amb una mica de resignació. Almenys l'operatiu que han muntat, de moment funciona bé. Vostè ara quin tren agafa? Aquest primer que passa, el de cap a Barcelona. I a quina parada ha de baixar? Passeig de Gràcia. I aquest pararà, no el deixarà a Sant Andreu? No, aquest para. Bueno, espero. Això ja compto que estaré 20-30 minuts de retard. En el meu cas m'ho he pogut programar bé, perquè ja ahir em vaig informar i bueno, me van dir que és el que havia d'esperar i sembla que de moment va per aquí la cosa. Doncs que en vez d'haver-hi com 4 trens cada hora, doncs n'hi ha 2 només. I tens que esperar mínim mitja hora o més. O sigui que... Des d'on veniu vosaltres? De Granollers. Venim de Granollers. I per tant no agafeu aquest tren habitualment? No, aquest ni para a Granollers, diguéssim. És el típic que no para i ja està. I ja s'ha de parar perquè si no hi ha trens. I heu intentat fer alguna reclamació aquests dies? Jo vaig demanar el bitllet, o sigui, si em tornaven el bitllet el dilluns, no, quan va ser, quan va passar l'incident i em van dir que no, perquè eren causes alienes de Renfe.